Bona tarda, benvolguts i benvolgudes. M'hauria agradat molt rebre-us en persona i poder visitar el centre amb vosaltres juntament amb el professorat i els alumnes i explicar-vos quins són els nostres mètodes pedagògics i els recursos dels quals disposem per acompanyar els vostres fills en aquest apassionant viatge que iniciaran a l'ESO. Ja els coneixem, ens han visitat fa setmanes i van treballar cooperativament amb els seus companys de primer d'ESO en una gincana digital. Espero que us hagin transmès una bona impressió del que aquí han vist i han viscut. Com no podem fer aquesta visita presencialment, el nostre claustre de professors ens han enviat uns vídeos per tal que pugueu tenir nocions del nostre dia a dia. Som un centre obert a la innovació, dinàmic, digital, coeducatiu, molt vinculat al nostre entorn i al nostre municipi, i amb una forta vessant artística, ja que creiem que és la forma de superar els límits de la realitat que no ens agraden. Sense més, us convido a fer una visita pausada d'aquesta web i us espero a la sortida. Una abraçada ben forta i bon confinament.